l'univers no estem sols. L'hem fet per transmetre que a la vida no estem sols i també hem de pensar en els altres. És molt important pensar en això i per això l'hem fet. Mohamed, en què l'hem fet? Amb roba i herba i també hem fet amb tap, amb cristals i també hem fet amb llana. Quin color és? De quins colors són?